aquesta preocupació que crec que és important i que algun altre portaveu també ha fet esment de poder incorporar preocupacions o la veu o les opinions de les entitats naturalistes, ecologistes. És molt important també per nosaltres, però no és més important que poder escoltar de vegades el territori. I és cert que de vegades ens oblidem en tot aquest projecte, que és un projecte que té un gran abast, que parlem del Besòs Tordera, que parlem també del Llobregat, que hi ha la zona del Baix Llobregat Nord, on l'aprovació del pla director s'ha fet d'esquena al territori. I no es diu massa, i jo crec que amb aquest consens que tenim aquí, de vegades també ens ho hem de dir. No pot ser que en el seu moment aquest pla director es fes sense dialogar amb els municipis, amb els ajuntaments. I encara tenim aquest greuge d'ajuntaments que no estan d'acord i que fins i tot quan s'han adreçat a l'ACA, l'ACA els ha enviat a posar un recurs d'alçada. Pensem que no és la manera. Potser és la petita cosa que li queda pendent a poder acabar un projecte on hi ha una unanimitat, com avui s'ha vist, i on estem treballant fins i tot amb el suport d'Europa, dels fons europeus, per poder portar a terme un gran projecte que no és només d'aquest territori, sinó que és un gran projecte de país.